Questo c'è vento. Al mig del bosc, els pastors es disposen a passar la nit vora el foc. Pateixen perquè fa molt que no veuen els seus companys. Mireu-ho, són ells. Qui sí que ho són? Venen amb els cabells superrimats i una cara d'espant, com si haguessin vist el dimoni. És que l'hem vist. És que venim a l'invern. Talleu-vos i trafeu-vos. A la vora del foc, en Montalós i en Tanoca expliquen als pastors les peripècies que acaben de viure. Què és això? Tot és a sentir olor de sofre. No, però aquesta que la veu és molt estranya. Sobre ells s'estenen unes ales. És l'arcàngel Gabriel que es parla. Pastors de la vall, escolteu la nova. Jesús ha nascut, l'infant que no plora. Aneu a Betlem, a fer-li l'ofrena. Aneu i trenqui, jo us guardo l'esquena. Rere un arbre els espia Satanàs i pensa, o ara o mai. I surt cridant i ataca els pastors, però l'arcàngel Miquel que el vigila i diu... Ai, Jesús, retorna a l'infern! Satanàs cau, escargó la terra amb les mans a les orelles, mentre s'enfonsa avall i avall. Els arcàngels Miquel i Gabriel alcen les espases i canten victoriosos. Retorna per l'espai l'himne feliç, oh, glòria del Senyor, a les altures i pau a les humanes criatures. Els pastors arriben a Betlem. En Talós es queda amb la boca oberta davant del nen Jesús. No t'adormis, Talós, i ajuda'm a fer-li l'ofrena. Deixen els seus peus, d'en Josep i Maria, la samarra i el sabó. La samarra la utilitza el sabó. El sabó se'n de seguro sabonosa i un fossi de formatge. Josep dona les gràcies. Diuen que a Maria se li escapava el riure. El que és segur és que els pastors se'n van anar alegres i cantant. Ai, que sota una pena és matar Josep. Molt bé, aplaudim.